L'equip de televisió Talaia, dijous sant al capvespre, va recórrer llocs on s'hi trobaven les diferents cofradies en plena tasca d'adornament dels diferents tronos. Crec que 3 mesos, más o menos, por ahí. Aquest pas, quantes dotzenes de flors du aproximadament? En du en total, entre clavells i iris, en del du aproximadament unes 36, 40, 36 i 40. Gràcies. De quin material està fet el vostre trono? Bueno, està fet principalment de fusta i canelabres i 4 adornos, pues, lleutó, quasi tot. Moltes gràcies. No, de cas. Que tindreu una còpia. Aquí podem veure el pas de Nostra Senyora de Llum amb els seus diferents col·laboradors en plena feina de record el seu pas. Quantes dotzenes de flors aproximadament aquest pas? Per mi de 240 o 250. I saps qui va ser l'escultor, qui és que va esculpir aquesta imatge? Era un militar per Pollença, un Hernández. Fa molt d'anys que el tenim d'aquest pas. Sí, ara farà l'any que farà 25. Gràcies. Quantes du de flors aproximadament aquest pas? Quantes dotzenes du de flors aproximadament? 40. Enguany 40, no menys que els altres anys. Per quin motiu? Han canviat un poc la decoració perquè sempre sortia com a massa igual. I quin temps fa que estàs preparant el pas per Setmana Santa? No, enguany poc temps, una setmana més o menys. Gràcies.
De quin material està fet el vostre trono? El material aquest és d'alumini perquè els altres anys, com que pesava molt, entonces vàrem decidir llevar pes, perquè els portadors tenien mal de remolcar. Entonces vàrem decidir fer-lo d'alumini i totes les barres i totes d'alumini. Entonces, molt menys pes i, en fi, molt millor. Les imatges. Bueno, això ho vàrem comanar de la península i ho vàrem dur l'art cristià d'Olot, Girona, que és una de les poques imatges o les poques cases que ja existeixen avui que fan aquesta imatge. Moltes gràcies. On també se va fer molta de feina va ser a Nostra Senyora la Victòria. Pues este paso lleva 70 de gladiolo y 80 de claveles. ¿Y qué tiempo hace que estáis preparando la Semana Santa? Pues normalmente hace más de 2 meses que estamos preparando la Semana Santa. Muchas gracias. De nada. Ja està fet el vostre trono. Bueno, el material de sonos de madera, llavors tenim una sèrie de canelobres que estan fets per nosaltres mateixos, per una sèrie de cofrades que els varen fer, fa un parell d'anys. I la vostra imatge, qui va ser l'escultor? La imatge d'escultor és Miquel Hernández, l'any 1966. Moltes gràcies. La feinada que les va dur a adornar els diferents tronos. A resultes del mal temps, se va haver de suspendre la processó del Dijous Sant. Aquí podem veure la processó del divendres sant, on hi va fer bon temps i els passos sí que varen poder sortir.
puja, aquí le llamamos cada puja. ¿Cómo? Cada puja. Aquí la llama. No, se llama cada puja. Que així com el dijous sant va fer mal temps, el divendres va fer una nit molt agradable, on hi va haver molta assistència de gent. El recorregut de la processó va ser per l'itinerari tradicional i va estar acompanyada per 4 bandes de música. Aquí podem veure la processó quan ha passat per la plaça Constitució. El que sí volem fer constar és que va ser una pena la manca de llums per diferents carrers, i en especial en aquesta plaça, la plaça Constitució.
depèn dels costums i penitents dels diferents conflictes de la poesia la processó de la Santa. Quina és la cofradia? La cofradia de Sant Pere d'Escadó van fer que aquest pas els pescadors a tota l'ovació d'afegiment que estava dient i pues estic molt content perquè fa feina i és molt primer. Quant de tu? 24. Gràcies. Són 20. Com anys que dus aquest? Bé, de primer. Per quin motiu? Per un motiu, ja festa i no hi ha cap pas i em vaig demanar per sortir a Pere i jo vaig dir que sí. Molt temps que dus aquest pas. I tu per quin motiu? Jo vaig sentir de Déu, pues no vaig agafar aquí, vamos. Gràcies. Per què dos urbans? En quin pas dus el pas? Del Sant Gabriel en altre Burano. I per quin pas van els ombros? No, explicar. Típic l'any que l'he dut en roc. Moltes gràcies. Nuestra. Todos lleváis. Ahora hoy vamos a ir 20 horas, como es pesada, aproximadamente unos 1.200 kilos, sacamos 25 porteadores. ¿Así la procesión? No se puede llevar muy pesada, puede llevar muchas fotos muy... ¿La procesión? ¿Ha oído algo? ¿Cambiarías algo? ¿Un regalo o añadir algo? No, yo creo que está bien. Una región que se iba de hace años, con este trayecto estoy con... Muchas gracias. De nada, tío. Cofradia. La cofradia del Sant Cristó. Quant de portadors dur vas pas? De nou avui. Avui després de nou. Normalment són 21. El molt feixuga. Bueno, una miqueta. Fa molts anys que dus aquest pas. Bueno, tenia de 8 anys, ara mira tu, Per quin motiu el dus? per vocació. I tu fa molts anys que dus aquest pas. Jo, pues, del primer any que va sortir, I per quin motiu? perquè va començar i... Gràcies. Pas. 13 anys, en nit, Per quin motiu dus aquest pas? per una promesa. És molt feixuc. Sí, hi ha trossos que peren moltíssim. Per quin motiu dus aquest pas? Jo, és una devoció que tenc. Ben que dir que fa 21 anys que el duc i, mira, m'agrada. És molt pesat, està molt pesat, vull ser processó. Hombre, sempre sol ser igual. Ben que dir que cada any, més o menys els pets, si s'ho bé, més o menys va bé tot. Ben que dir que totes, portes-se tots es conduïm bé. Ben que dir que pesa, però s'han de portar bé, si no, el pes, pues no surt, no m'entén. Hace muchos años que ya este paso. 7 años, más o menos, 7 años. ¿Por qué motivo llevas tú este paso? Porque me gusta, en la península de niño ya lo llevaba, me ha gustado, me lo dijeron si lo quería llevar, y aquí estoy. Muchas gracias. ¿Qué dus aquest pas? Sí, molt d'anys, Per quin motiu el dus? perquè m'agrada l'olor. I tu fa molt d'anys que el dus. Bé, Per quin motiu t'has posat a dus pas? no tenia ganes de provar-ho. T'ha parescut molt feixuga. No, està bé.
Costa molt que personalment no sigui en bombres, que sigui en serrades. Dona, és un poc afegit, però vamos, és una cosa molt bona de dur. Moltes gràcies. De res. Bé, jo m'ha prescut molt bé. Troc que de cada any va més i en aquesta ocasió pues, ha anat molt bé, molt bé. I canviaries qualque cosa, afegiries res? No, jo troc que així com va, pues, com que de cada any va més, crec que va bé. I a tu què t'ha parescut? Home, jo el mateix que diu el companyero, l'únic és que espero que la gent segueixi apoyant més cofradies i de cada any hi hagi més cofrades a cada cofradia. I què faries perquè la gent s'animara més? Home, jo crec que el que fins ara mos donen està bé, no? La gent, pues, mos dona facilitat per trobar els trajes, ja no has d'anar com un temps pel teu compte, anar a cercar els trajes un puesto a l'altre, i per jo, pues, l'únic que necessitam és que la gent tingui ànimos i s'hi fiqui. Perquè la qüestió és que són molt senyorets i no volen sortir. I a tu què t'ha parescut? No, referent al que dius companyero, que molt no volen sortir i el que passa és això, que molt tenen els trajes magats i els haurien de treure. Els haurien de treure o deixar almenys a qualcú i quan no pues vendre-los. Hi ha molta gent, avui he vist pel carrer, que té un traje i si no l'ha deixat. L'haurien de deixar. I que s'animin, que això és guapo i han fet un parc nou i en 5-6 anys pues, l'han duit molt. L'han pujat molt amunt. Moltes gràcies. Què t'ha parescut la plaça d'avui? Hombre, està molt bé, però hi falta un poc més de coordinació en tots els aspectes, en el meu punt de vista. Afegiries res? No, afegiria, no em porta afegir res més. I a tu què t'ha parescut la plaça? Ha anat bé, un poc millor que els altres anys, però falta coordinació, com sempre. Moltes gràcies. Què t'ha parescut la plaça? Jo crec que està molt bé, eh? Ja veus que hi falta qualque cosa i afegiries res? Jo deixaria així com està. ¿Y a tú qué te ha parecido el profesor? Bien, ha estado bien y me ha gustado. ¿Y tú añadirías alguna cosa? No, más gente, que se apuntara más gente d'Alcúdia i esto. Per quin motiu va ser professor? Perquè m'agrada sortir i trobo que està bé. M'agrada sortir de caraputxa. Gràcies. Què t'ha parescut el professor d'avui? Pues ha estat molt bé. Hem trobat que era bastant sèria. Al principi hem començat bastant a poc i moltes aturades, però llavors hem arrencat més aviat i hem arribat a la mateixa d'hora. I afegiries qualque cosa, el professor? Bueno, afegir no, si un cas llevar. Llevar un pot de fuerca i afegiria serietat. I llavors, com t'ha parescut el professor d'avui? Jo també m'ha parescut molt bé, a part que hi van tenir un dia pèssim, que no varen poder sortir, pues avui ha estat una professor pues, molt guapa, està molt bé, curta, llavors pensant que hauria més, que en seria més gent i que realment no ha estat així. I en troc que ha anat molt bé. El que diu però els companyeros, pues, que han d'allà un poc més de folclore, diguéssim, més serietat, però ho veig un poc difícil perquè la professor en aquestes circumstàncies. Si no dones qualque caramel o un confitet en els vots, no per el professor tampoc, o sigui que va llevar-ho tot, és un poc difícil, però en fi, procurem que sigui més sèria. Fa molt d'anys que aneu a ser professor? Sí, nosaltres ja som dels fundadors, se pot dir, d'aquí en 27, 30 anys, etc. Per quin motiu aneu a ser professor? Pues mire, se va fundar aquesta professor per motiu de Sant Cristo, que ja es diu la professor de Sant Cristo, perquè el Sant Cristo n'ha acompanyat, i sempre han seguit aquesta professor, per això, per ser, com diguéssim, uns col·laboradors, no, un devot de Sant Cristòfol. Moltes gràcies. Després de les imatges de la processó del divendres sant, passam a mostrar-vos la tradicional processó dels Tres Botats.